Iberolei és l'oli d'etiqueta negra disponible en setrill. Iberolei mil·lenari és l'oli suau de les nostres oliveres mil·lenàries. Iberolei, el millor oli del món, patrocina l'Ebre Notícies. Òmnium Cultural a les Terres de l'Ebre està disposada a emprendre les accions legals que corresponga després de detectar irregularitats per un valor aproximat de 60.000 euros en el pagament de despeses per part del tresorer, que ja ha estat destituït de totes les seues funcions com a gestor econòmic i com a membre de la Junta Territorial. La presidenta de l'entitat, Dolors Ro, fruit de les investigacions dutes a terme des d'Òmnium, es va poder concloure que el tresorer de la seua territorial pagava algunes despeses personals amb diners de l'entitat. El ja extresorer ha reconegut els fets i s'ha compromès per mitjà d'un document i en concepte de reparació de danys a retornar la quantitat de diners sostreta. El PSC, Junts per Catalunya i Catalunya en Comú Podem negocien esmenes sobre els fons de transició nuclear. El ple del Parlament de Catalunya debatrà i votarà el proper dimarts la tramitació en lectura única de la proposició de llei del PSC Units sobre el fons de transició nuclear i dijous hi haurà el debat final. El govern de la Generalitat concedeix una subvenció de 497.000 euros a l'Ajuntament d'Alcanar per a la restitució d'infraestructures i equipaments afectats pels aiguats de l'1 de setembre del 2021. La Fira de Mostres d'Amposta, que enguany ha arribat a la seva 60a edició, va tancar ahir les seues portes amb una afluència d'uns 35.000 visitants. Valoració més que positiva pels organitzadors després que la fira s'hagi tornat a celebrar de nou després de 2 anys de parèntesi. Als esports farem la prèvia del proper enfrontament de l'handbol femení de l'Amposta i repassarem els resultats d'ahir de futbol en els compromisos que tenien la Unió Esportiva Rapitenca i l'Escó. Veu la llum el segon número de la revista cultural Solstici, fet per joves del territori. El segon número es podrà adquirir a més llibreries de les Terres de l'Ebre i de la resta de Catalunya, però també a Castelló i a Madrid. Benvinguts a l'Ebre Notícies. El passat 7 de novembre, membres de la Junta Territorial d'Òmnium Cultural a les Terres de l'Ebre van detectar unes irregularitats en el pagament de despeses per part del tresorer de la seu territorial. Des del moment en què es va tenir la sospita d'aquestes irregularitats, l'entitat va actuar d'ofici, amb màxima celeritat, amb l'objectiu d'aclarir els fets. Fruit d'aquesta investigació, s'ha conclòs que el tresorer de la seu territorial pagava algunes despeses personals amb diners de la entitat. La quantitat podria ascendir a uns 60.000 euros. Òmnium Terres de l'Ebre va destituir el ja extresorer de l'entitat el passat mes de novembre després de detectar irregularitats per valor de gairebé 60.000 euros en el pagament de despeses. L'extresorer Xavier Blanc, que ho era des del 2011, pagava algunes despeses personals amb diners d'Òmnium i ha reconegut els fets. Ell mateix s'ha compromès per mitjà d'un document i en concepte de reparació de danys a retornar la quantitat de diners sostreta. Un compromís que no impedeix, però, que Òmnium es reserve les accions legals que corresponguin. La Junta Territorial d'Òmnium Terres de l'Ebre, en representació de tots els socis i sòcies, vol expressar la condemna ferma cap a les actuacions de l'extresorer, reafirmar el compromís de l'organització en la lluita contra aquest tipus de pràctiques i anunciar que es treballarà en tots els àmbits per garantir la reparació i la no repetició d'aquesta conducta intolerable inèdita en els més de 60 anys d'existència d'Òmnium Cultural. La presidenta també ha volgut desmarcar la resta de la junta directiva de les activitats de l'extresorer. Que és un comportament d'una persona en concret, que això no afecta a la resta dels membres de la Junta Territorial, ni a mi com a presidenta, ni al secretari, ni a la vicepresidenta que està aquí, ni a la resta de membres de la Junta.
sinó que nosaltres tenim el compromís ferm de continuar treballant perquè Òmnium Cultural estigui present a les Terres de l'Ebre i fer totes les activitats que així creiem que s'han de fer en defensa de la llengua, la cultura i el país. Tot plegat ho ha fet públic Òmnium Terres de l'Ebre, després de dur a terme una investigació interna juntament amb Òmnium Nacional, després que arribés un tiquet en un concepte que no es corresponia a cap activitat de l'entitat. Des de llavors han remarcat que es van bloquejar de manera immediata els accessos a tots els comptes, targetes i sistemes operatius als que tenia accés l'extresorer. Veurem com acaba aquest cas. De la crònica política, avui destacarem que el ple del Parlament de Catalunya debatrà i votarà el proper dimarts la tramitació en lectura única de la proposició de llei del PSC Units sobre els fons de transició nuclear. Si el ple acorda tramitar la proposició per este procediment, es faria el debat final el dijous, el dia 15 per la tarda. En els darrers dies sembla que hi ha una intensa activitat política i en aquest sentit el primer secretari de la Federació de l'Ebre del Partit dels Socialistes, Manel de la Vega, ha reconegut que la seva formació està discutint esmenes amb els grups parlamentaris de Junts per Catalunya i en Comú Podem. En la mateixa entrevista a l'Ebre al Dia de Canal T, el mateix de la Vega es va tornar a mostrar molt crític amb la postura d'Esquerra Republicana de Catalunya. Me choca molt la postura d'Esquerra Republicana. Sempre han estat en contra de la nostra postura. Han estat enganyant a la població i als seus alcaldes quan diuen que no se podien fer aportacions a la proposta que nosaltres fèiem, que no se podien presentar esmenes, i ja la setmana que ve el que farem és aprovar les esmenes que estem treballant conjuntament amb altres grups parlamentaris, com podria ser Junts per Catalunya o com podria ser els Comuns. Estem davant d'una mesura que és la més important que se produirà al nostre territori en aquests 44 anys que tenim de democràcia. Estem parlant de que en 10 anys rebrem 600 milions d'euros. €497.000, este és l'import de l'ajut que la Generalitat de Catalunya ha atorgat a l'Ajuntament d'Alcanar per a fer front als desperfectes dels aiguats que el municipi va patir durant el setembre del 2021. Una subvenció a la que encara falta sumar-li la del Ministeri, però que ajuda el consistori canareu a destensar el pressupost. Alcanar rebrà un ajut de gairebé €500.000 per fer front als desperfectes dels aiguats de 2021. Una subvenció que prové del Govern de la Generalitat i té per objectiu reparar els desperfectes d'infraestructures i equipaments afectats durant els episodis d'aigua torrencial. Així, amb aquest ajut, el consistori canareu podrà destensar el pressupost del municipi. Hi ha que dir que la gran majoria d'aquestes despeses ja han estat pagades en recursos propis. Per tant, aquests diners ens aniran molt bé per a destensionar el pressupost municipal. Imagineu-vos en un pressupost com el d'Alcanar haver de fer front, no?, a tots aquests desperfectes o aquestes obres d'emergència. Des de l'Ajuntament d'Alcanar s'han mostrat satisfets amb aquest ajut, tot i que recorden que encara falten per definir les ajudes que han d'arribar del Ministeri. Una subvenció que esperen que torni a Alcanar a la situació econòmica anterior als aiguats. Érem un municipi sanejat econòmicament, un romanent ingent, és a dir, uns estalvis que estaven molt bé per a poder pensar accions de futur, però ara ens hem quedat sense estalvis i en un pressupost molt tensionat. Per tant, molt satisfets i molt prudents també, perquè tenim l'experiència dels aiguats del 2018, ara s'ha pres l'acord de govern i fa falta que es faci la transferència de forma definitiva. Les aigües torrencials van afectar diverses zones del municipi, com el nucli urbà d'Alcanar, les cases d'Alcanar, la zona del Marjal i de l'Estanyet, les urbanitzacions d'Alcanar Platja i diversos camins del municipi. Continuem al Montsià perquè el plenari de l'Ajuntament de Sant Jaume ha ratificat per unanimitat la proposta d'acord per la situació de l'assistència sanitària al CAP, al Centre d'Assistència Primària del municipi. En la moció s'afirma que la ciutadania de Sant Jaume d'Enveja està patint un servei d'atenció sanitària molt deficient i l'Ajuntament està rebent queixes des de fa molt de temps. Es reclama que les necessitats del municipi s'atenguen d'acord amb el nombre de població, la mitjana d'edat i el temps de consulta adequat.
El ple de l'Ajuntament de Sant Jaume d'Enveja ha aprovat per unanimitat una moció que insta el Departament de Salut a recuperar l'assistència de 12 hores al consultori mèdic de la població. El ple de Sant Jaume ja va aprovar una proposta d'alcaldia en aquest sentit el passat mes d'agost, però ara, davant les queixes reiterades de la ciutadania i els canvis polítics efectuats al Departament de Salut, han decidit tornar a fer la reivindicació. Vam anar allí queixant-nos de que el que no podia ser era que això, que a les 11 el metge se llevés la bata i sortigués i dia jo he estat de guàrdia i me'n vaig. I llavors ens van explicar que tenien dret, que quan havien estat de guàrdia, bueno, doncs per lo menos tan difícil és coordinar en les administratives que no donen hores aquell dia a partir de les 11, perquè el més dolent del món és que tu tingues hora a les 11 i quart i que a les 11 el metge se lleve la bata i digui que ell se'n va a casa de guàrdia. Clar, la gent no sap si té dret, si no té dret. La gent sap que està esperant fa mitja hora i no té, i el metge s'ha anat. Des del consistori alerten que el servei mèdic al municipi és deficient i el que es demana és tornar a la situació d'abans de la pandèmia al cap de Sant Jaume, on es feia una atenció de 12 hores al dia, de 8 del matí a les 8 del vespre, i a més demanen que es doti el centre mèdic de personal suficient. Pues això, el més dolent encara és que gent vagi allí i no hi hagi metge i ningú l'hagi avisat que no. Clar, això, vull dir, va tot molt, molt malament. Vull dir, a part de que entrarem en temes de caràcters, entrarem en temes de pocs professionals i mala organització, tot, vull dir, s'ha de millorar tot una miqueta, perquè si no ho va acabar pagant tot la gent que va al metge, la gent s'enfada i jo entenc que en raó. Clar, totes aquestes cosetes les anem sabent a mesura que ens anem reunint, anem pressionant i ens anem queixant. Per això dic, bueno, arribat ara que també hi ha algun canvi, això, per almenys fem un acord una mica genèric de les dues coses, de dir més hores de visita i més metges, a veure si la situació millora. I és que el fet de que només es faci consulta als matins és sumar que els metges que han estat de guàrdia reduïsquin la seva jornada d'atenció a la població. I l'Ajuntament d'Amposta, per la seva banda, ha fet un balanç molt positiu de la 60a edició de la Fira de Mostres, que s'ha celebrat a la capital del Montsià des del passat dia 4 i fins ahir dijous. Entre estos dies han passat per la mostra unes 35.000 persones. Enguany la fira ha tornat amb algunes novetats, com per exemple la gratuïtat per als expositors o les dues carpes de 2.500 metres quadrats de l'espai firal 1 d'octubre i els prop de 25.000 metres quadrats exteriors. Tot plegat per acollir uns 100 expositors que també han quedat molt satisfets. La fira ha anat, jo crec que molt bé a tots els nivells, perquè bueno, sent com ha sigut tota una experiència totalment nova pel tema del pavelló firal, hi ha hagut moltíssima afluència de gent, el dia més fluix va ser el dilluns, al ser dia laborable doncs va passar menys gent, però igual el diumenge que el dia de la Constitució i els altres dies, vull dir, hi ha hagut moltíssima gent, la gent molt contenta, el tema dels cavalls, la part nova de que s'ha fet, allí hi ha moltíssima gent, totes les criatures supercontentes en tot el que hi ha. Justament en el marc de la 60a edició de la Fira de Mostres d'Amposta, l'Associació Agrària de Joves Agricultors, ASAJA, ha dut a terme una conferència per informar pagesos i ramaders de la demarcació de Tarragona sobre la reforma de la Política Agrària Comuna 2023-2027, la PAC. A més, també s'han explicat les repercussions que tindrà en aquesta reforma sobre la DUN, la declaració agrària que els empresaris d'aquest sector han de fer anualment. Creiem que és una jornada molt interessant pels nous canvis que hi haurà en aquesta reforma de la PAC, en el qual que afectarà doncs, a tots els pagesos i ramaders, i cada viatge que hi ha una reforma mai va a l'alça, sempre va a tindre més obligacions, a fer més accions agroambientals i també més reduccions. Vol dir que hem d'estar molt bé, ben preparats, ben assessorats tots els pagesos i ramaders en aquesta reforma, perquè qualsevol cosa que féssim fora d'aquesta normativa, doncs estarem molt penalitzats. I ja que parlem d'agricultura, l'oli, el vi, la mel, inclús el licor d'arròs, són tot productes típics de les Terres de l'Ebre i ara, a les portes del Nadal, protagonistes també dels lots amb productes de quilòmetre zero. Les cistelles nadalenques amb productes de proximitat s'estan convertint en una prioritat a l'hora de pensar els regals de Nadal.
A les portes de Nadal, un dels clàssics són els lots amb què empresaris i empresàries obsequien els seus treballadors. Torrons, neules, caves i altres productes tradicionals d'aquestes festes són els protagonistes de les cistelles de Nadal. Tot i això, la tendència de regalar productes de quilòmetre zero guanya pes any rere any. Des del petit comerç reivindiquen la necessitat de comprar comerç local per aquestes dates. Comprar producte de proximitat és important perquè viu tothom. Viu el pagès, viu el que té les abelles i fa la mel, viu la gent que fa l'oli. És que és una manera de sobreviure tots i fomentar pues, el que no pots oferir quan tens una venda per internet a nivell global, en certa manera. És aquell tracte de tu a tu. La xocolata, l'arròs, els vins i els olis són els productes de proximitat més inclosos en els lots de les Terres de l'Ebre. Així, amb aquestes cistelles s'hi pot incloure una mica de cada comarca del territori per a regalar producte de quilòmetre zero. Uns lots pels quals cada cop hi aposta més gent, tant de les Terres de l'Ebre com d'altres indrets. A mi el que m'ha agradat molt és que durant l'any pues, m'ha vingut gent de tot arreu i aquesta gent ha apostat en mi per a fer la seva cistella de Nadal. Igual empreses com gent de la Sénia, gent d'Alcanar, gent del Maestrat. Vull dir, m'han vingut gent fins de Baix Aragó, de Fires que han anat i que després han vingut a fer cistelles. I jo crec que això és de valorar perquè no és que venguen una vegada. És que el que s'han quedat de tot l'any han pensat, ostres, mira, anirem allí i farem la cistella de Nadal. Les botigues amb productes de quilòmetre zero cada cop són més recurrents en un territori tan ric com les Terres de l'Ebre. A més, alguns d'aquests productes estan emmarcats en la Reserva de la Biosfera de les Terres de l'Ebre. I ja que parlàvem de productes de Nadal, aprofitarem per dir que este dijous s'ha inaugurat una nova edició de la Fira de Nadal de Tortosa, que es desenvoluparà una vegada més als carrers de l'entorn del nucli antic fins demà, amb parades d'artesania on poder adquirir els guarniments per a la decoració per a aquestes festes, així com activitats per a tota la família, com ara tallers, àrea lúdica o animacions diverses. Una de les novetats d'enguany serà l'espectacle itinerant L'Espill de Nadal, que recorrerà els principals carrers de l'eix comercial de la ciutat el dissabte per la tarda. Els actes de Nadal d'enguany també incorporen una projecció de videomapatge. Serà el dissabte, dia 17, a la façana del Mercat Municipal de Tortosa, situada a la plaça Barcelona. I el dia 24 es clouran les activitats al barri de Ferreries, on es podrà fer cagar el tió i es rebrà el Pare Noel. Al llarg d'este pont, per tal de poder passejar, per tal de poder comprar al llarg de totes aquestes parades, que hi ha un 45 aquí al carrer de la Rosa, a la plaça de la Cinta i a la plaça de l'Absis, a l'entorn del portal del Romeu, i per tant us convido tots a que poguésseu vindre en esta fireta de Nadal que un any més tornem a celebrar aquí al centre històric. A la vegada també s'han preparat activitats, hi ha activitats per als xiquets i xiquetes, hi ha concerts com el de la Binota, hi ha manualitats, hi ha tallers per a les famílies. Són molts els pobles que durant aquests dies celebren la seva fira de Nadal i justament el mal temps i la pluja van truncar ahir la inauguració de la desena fira de Nadal de Tivissa, una fira però que s'allargarà durant tot el dia d'avui i de demà i on els carrers, carrerons i places del nucli antic de la població s'omplin d'expositors i mostren la realitat cultural i social del poble. Es podrà gaudir d'una gran varietat de productes locals, així com de la gastronomia, l'artesania i el comerç de proximitat, tot acompanyat per animacions, tallers i atraccions per als més menuts. Una fira de Nadal que tothom s'estima, els de casa, els que veniu a vendre els vostres productes, els de proximitat, els que veniu a passejar per aquests carrers que tant ens identifiquen com a poble, i que gaudiu amb aquest entorn. Una fira que s'ha fet gran, que cada vegada millorem i que any rere any presenta novetats. Perquè en la fira sabeu posar en valor l'essència del vostre poble, sabeu obrir les portes, sabeu ficar les parades al carrer i obrir les cases i demostrar allò que fem i allò que som i posar-ho a la vista de tothom i obrir el poble perquè la gent mos vingui a visitar. I poseu en valor els productes locals.
En el temps dels esports anem a repassar algunes de les prèvies que hi ha previstes per al cap de setmana pel que fa, per exemple, al voleibol, a l'handbol o l'atletisme. I també aprofitarem per parlar-los de dos resultats de futbol que es van produir en la jornada festiva d'ahir. El Club Volei Roquetes visita la pista del Club Volei València, un equip nou a la categoria, en la intenció de seguir en la bona dinàmica de jocs i resultats de les últimes setmanes. Després de guanyar la setmana passada per 3-1 al Sabadell, una victòria roquetenca consolidaria el conjunt d'Agustín Rodríguez a la part mitja alta de la classificació de Superliga 2. Els del Baix Ebre són setens en 14 punts, mentre que els valencians són novens en 12. L'handbol Amposta afronta dissabte a les 7 de la tarda el tercer partit en una setmana davant el Sant Joan d'Espí, en un duel on les ampostines necessiten fer una passa endavant després de 5 derrotes consecutives. L'última, este mateix dimecres, per 30-22 a la pista de l'Onda. El conjunt d'en Marc Fornós és penúltim en posició de descens en només 6 punts. Les del Baix Llobregat són vuitenes en 12. En atletisme, Adam Majó participa este diumenge al Campionat d'Europa de camp a través amb la selecció espanyola sub-23. La competició tindrà lloc a Turín, a Itàlia, i és molt possible que l'atleta de Batea torni en medalla, perquè històricament és una prova que se li ha donat molt bé a la selecció. De les 27 edicions, ha tornat en medalla en 26. I en futbol, la Unió Esportiva Ràpitenca continua sense aixecar el cap i ahir va perdre per 4-0 al camp del Peralada, en partit avançat de la jornada 14 de Tercera Federació. Els rapitencs, encara sense entrenador, després de la marxa de Beto, són últims en 10 punts. I a Primera Catalana també segueix en caiguda lliure el Futbol Club Ascó, que va perdre ahir també per 2-1 al camp del Viladecans. Els de la Ribera són penúltims en només 3 punts després de 10 partits. Este dissabte surt a la llum el segon número de Solstici, la revista de lletres i arts amb arrels a les Terres de l'Ebre. El segon volum de la revista torna a comptar amb il·lustracions d'Esther Carbonell i Arquer i està format per 9 articles de temàtiques culturals diverses. Després de l'èxit del primer volum, Solstici amplia les seues fronteres i serà distribuïda també al País Valencià i a Madrid, a banda de més punts al territori català. Recordem que Solstici va néixer de la voluntat de generar un espai on joves puguen compartir els seus interessos culturals, oferint contingut de qualitat amb coneixement de causa que va més enllà de l'estricta opinió. En esta segona edició participen Guillem Uceda, Judit Paredes, Laia Vinyas, Roger Mercè, Cristina de Caral, Ivet Zapsko, Laura Valls i Carmesina Pons, Jordi Sancho o Quim Melcior. De la primera anem venuts sobre uns 250, que tenint en compte el que es ven en les revistes avui en dia i els punts de venda i la limitació a nivell de que érem una revista nova que teníem, està molt bé, estem molt contents. Volem agrair molt a la gent i a tothom qui va confiar i si va confiar i torna per en aquest segon, serà bona notícia. I ara per primera vegada estarem també a Castelló, a la Babel i després a la Blanquerna de Madrid, que també mos fa il·lusió el fet ja quasi simbòlic d'haver sortit del que és estrictament Catalunya, i també creiem que anem més cap a la via d'esta que buscàvem de fer-la una revista generalista, perquè ja no només és gent d'aquí, sinó que també està escrivint gent d'arreu de Catalunya, però evidentment l'esperit i la majoria de gent sempre serà ebrenca. Amb el segon número de la revista Solstici tanquem l'Ebre Notícies d'este divendres. Poden continuar connectats a la informació de les Terres de l'Ebre a través de les nostres xarxes i de l'ebredigital.cat. Moltes gràcies per la seva atenció. Ens retrobem dilluns.